dit el meu company Carlos, volem donar la benvinguda a tots els
mestres, professors, també alumnes d'altres cursos que heu vingut. Esperem que disfruteu molt aquesta graduació i, com ha dit Carlos, era una locura posar-nos a mi i a ell a presentar, realment. Però estem, la veritat, molt emocionats per aquesta oportunitat. I doncs esperem que disfruteu les actuacions que us han preparat els companys de música i després els discursos que jo crec que seran també molt emocionants. Bueno, crec que ja no fa falta postergar-lo més i així que donem pas directament al discurs de professors i, per favor, Francesc. Però bé, voldria començar amb un petit apunt històric, no podia faltar, per suposat, d'una autèntica llegenda del segle XX, com a referent, per a mi almenys, polític i moral. El líder sud-africà Nelson Mandela, durant el seu empresonament pel règim de l'apartheid durant 27 anys a la presó de Robben Island, tenia escrit en un petit paper un poema del poeta anglès William Ernest Henley, que li va servir per a sobreposar-se a la reclusió, per a no deixar-se doblegar, per a recordar i mantenir contínuament present la decisió que ell havia pres de continuar sent, li feren el que li feren i li passara el que li passara, la persona que volia ser i no aquella en què volien convertir-lo els seus carcellers. L'última estrofa del poema és la que més clarament mostra eixa voluntat de lluita, esforç, que requereix mantenir-los fidels al que volem ser i que suposa no rendir-nos davant les adversitats. Aquesta estrofa diu així: no importa cuán estrecho sea el camino, cuán cargada de castigo la sentencia, soy el amo de mi destino, soy el capitán de mi alma. El que pretenc dir amb aquesta introducció és que el que importa del passat és que no només es construeix i ens defineix, sinó que també ens pot marcar un rumb per a millorar la nostra vida i la de les persones que estan amb nosaltres. I aquesta és una cosa que sempre està a la nostra mà. Des del passat dimecres, per a la majoria dels alumnes i de les alumnes que vau cursar segon de batxiller, a dies l'etapa de l'institut ja forma part del vostre passat. I aquesta és irremediablement, per a bé o per a mal, forma part ja de les vostres vides i forma part de vosaltres. Aquesta etapa és fonamental en la vida d'una persona. Els 6 o més anys que alguns haveu passat a l'institut no només se vos han transmès coneixements i valors, sinó que heu viscut tot tipus d'experiències positives, negatives, que evidentment no oblidareu. I a més, en aquest any heu passat de ser uns xiquets i xiquetes, entrareu la majoria amb 11 o 12 anys, a ser adults, amb tot el que això implica en quant al canvi i la formació d'una persona. Tanmateix, aquesta etapa que ara acaba